El servei d'aliments s'ha convertit en fonamental per a la vida del barri. Atenia famílies que passaven per al procés d'atur en alguns moments i necessitaven una ajuda, però l'atur s'ha convertit en estructural i venen aquí famílies que en diuen perplexes perquè mai havien demanat ajuda i ara es troben que han esgotat l'atur, han esgotat els recursos que tenien i destinen tots els diners que tenen per poder mantenir l'habitatge. Abans de 2008 teníem un sostre d'unes 80 famílies simultàniament al mes, no? Ara estem a 130, 140 famílies, però a part moltes d'elles necessiten el menjar. Abans era com un complement, no? Ara el necessiten per poder arribar a final de mes i alimentar-se més o menys bé. I això només es aconsegueix amb moltíssimes aliances. I una d'elles va ser aquesta. La Fundació del Banc dels Aliments va començar a arribar a acords amb companyies, supermercats, presents en un territori determinat perquè els seus excedents poguessin arribar en aquests serveis de lliuraments. I això ha estat tremendament útil. Vaig ser el fundador del primer banc de l'Estat i després de la Federació Espanyola de Banc dels Aliments perquè és una experiència que vaig veure a França. M'escandalitza que hi hagi malbaratament mentre hi hagi pobres. A partir del 2011 vam començar a plantejar el tema de supermercats. I llavors ens vam plantejar una cosa per mi molt important, un nou concepte, xarxa solidari de barri. El programa d'anar a recollir els supermercats ho podien fer les entitats benèfiques. Vam començar a enfocar els supermercats, el primer va ser Caparabo, i vam veure que és un tema que des del punt de vista publicitari llançar menjar avui dia no es pot acceptar. I per l'altre cantó, bé, els fem un servei, els retirem una certa quantitat de menjar. Productes doncs, que són cars, que ja la data de consum preferent o de caducitat està a punt de caure, el dia següent es consumeixen. El programa Bimbes, aquesta és la virtut que ha tingut. Esta leche de aquí caduca en 2 días, la tenemos en buen estado, pero no se puede tener dentro del lineal apta para la venta. La bandeja de tomates está toda en buen estado, bien de fecha de caducidad, pero hay un solo tomate que, como se puede ver, está estropeado. ¿Esos cuántos son? 3. Este es el producto seco, ¿vale? Como pueden ver, no está en mal estado, está cerrado aún, ¿vale? Y simplemente que se ha estropeado la caja. Aquí igual se ha estropeado uno, están nosotros pringados, no se puede vender así. Estem a 400 supermercats a la província de Barcelona, n'hi ha 1.000. El nostre objectiu és que el 20% d'aliments que es recuperin vinguin del programa Bimbes. Això ens permet una diversificació de productes, però mai podem saber què és el que ve. No? Para nosotros es importante tener cámaras frigoríficas y en este caso congeladores, porque hay productos que, bueno, por caducidad no se pueden tener en el frigorífico porque no se entregarían a tiempo. Esto es conejo, con lo cual yo lo parto por la mitad en cuanto me llega, lo precinto y lo meto en el congelador. Entonces, para la familia de un conejo se puede repartir para 2. Entonces, siempre ponemos la fecha en que se ha congelado, quiere decir que está fresco cuando nosotros lo recibimos. El producto congelado que se entrega a las familias con bolsas que ya vienen para congelado. No se debe ni se entrega ningún producto que salga de aquí sin una bolsa de congelado, especial para congelado. Desde el Banco de Alimento o bien desde Caprabo nos llegan fruta en cantidades grandes, entonces, o bien alguna estropeada, como puede ser tomate, entonces se envasa, utilizando siempre guantes por higiene. Lo presentamos y los entregamos al día siguiente. Se preparan siempre por la tarde o bien a primera de la mañana para posteriormente entregarlo a la familia. Y procuramos, eso sí, mimar a los voluntarios porque se sientan cómodos, a gusto, y la labor que hagan, la hagan, pues mira, como se está viendo aquí. No hace falta nada más que decir que esto lo hacen voluntario y ya se ve que lo hacen pues con cariño y con ganas de ayudar. Fins al 2008 no podien dir que aquí es passava gana. Ara hi ha gent malnutrida. I això al primer món, perquè som al primer món, és pornografia. Èticament és inacceptable.
Thank you.